estudis universitaris o un cicle ja superior i que puga Y si ves algo, grita. Iré corriendo. Sí, mamá. Què és això? És el que és. Ho has aconseguit. De sobte pareix que amaneix. La nit s'esfuma, la llum creix, il·luminant un paisatge que sempre va de viatge. Després de sopar vaig entrar al taller. La guitarra va dir: tenim que fer ara que res molesta.